a ulls de qualsevol, sembla un Clio normal. Doncs no, i és que té pocs detalls que el diferenciïn dels seus germans de combustió, però aquest compacte utilitari de Renault equipa un motor híbrid diferencial, derivat de la tecnologia de la Fórmula 1, amb una bateria d'1,2 kWh per aconseguir un consum combinat de 4,4 litres als 100 km, sent el Clio més potent de tota la gamma. La firma del Ron li ha donat en aquest Clio una imatge suau però dinàmica, amb un lateral de línies orgàniques, una cintura de suau enaltiment posterior on tenen protagonisme els fars i el portó de maletí alçat, quan a l'interior se li perceben els detalls de l'estructura coneguda del Clio, però amb un toc més multifuncional, de tacte agradable i seients còmodes, on destaca la pantalla tàctil central, on tenim totes les funcions del cotxe i d'infoentreteniment, menys els botons físics de la climatització. La mecànica híbrida HEV del Clio E-Tech combina un motor tèrmic 1.6 de gasolina de 90 cavalls amb dos elèctrics, un a la sortida de la caixa de canvis i l'altre del voltatge HSG. Els tres estan units per engranatges i poden funcionar de manera independent o conjunta, inclús els tres al mateix temps. I detall important, la transmissió sense embragatge disposa d'un total de 15 relacions sense sincronitzadors, amb 5 marxes pel motor tèrmic, 3 pel mode 100% elèctric i la resta són combinacions de les anteriors. Al volant ens fem amb ell en molt pocs quilòmetres, utilitzant sempre l'opció més eficient possible. A dins de l'UP gairebé sempre utilitza l'opció elèctrica i quan premem fort l'accelerador ens ensenya la seva vessant més esportiva, esgrimint patada i contundència, sempre amb una bona eficiència de consum extraient molt partit a un propulsor molt òptim si ens adaptem a la seva peculiar conducció. Després de provar aquest Renault Clio E-Tech, podem dir, sense cap mena de dubte, que és segurament una de les compres més raonables que existeixen, ja que a banda de disseny i qualitat, en aquest cas també se li suma el component de la bona eficiència.